Som-hi, ara sí, quan falten un parell de minutets perquè siguin en punt un quart de 5 de la tarda, és moment de començar a desgranar l'actualitat, actualitat que avui passa pel projecte educatiu EmpoClim, que busca formar estudiants en acció climàtica i implicar-los en matèria de desenvolupament sostenible. De fet, l'estudi, que coneixerem els propers minuts, està cofinançat per la Universitat Rovira i Virgili, la Diputació de Tarragona, i prenen part més de 600 alumnes del territori que debaten propostes que puguin ajudar a respondre a l'actual emergència climàtica. Aquest dilluns comparteix els primers minuts de programa amb nosaltres la investigadora principal del projecte EmpoClim, la professora del Departament de Pedagogia de la URB, Gisela Cebrián. Molt bona tarda i benvinguda al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Gràcies per acceptar la invitació del programa. Bona tarda, Edu. Gràcies a vosaltres. La professora Cebrián és llicenciada en Ciències Ambientals i doctora en Educació per la Sostenibilitat. I, doctora, aquest matí han presentat públicament el projecte davant dels mitjans i ho han fet precisament des de l'Institut Antoni de Martí Franquès de Tarragona i mostrant a la pràctica com treballen amb els estudiants. Com ha anat? Doncs molt bé, fem una valoració molt positiva del que és el projecte. Estem molt contents i contentes de poder, doncs, de tota la participació i l'interès, no, que ha despertat a nivell dels diferents centres educatius que estan participant i els i les estudiants d'educació secundària i batxillerat. Professora, EmpoClim és empoderament, o millor dit, empoderant la comunitat educativa per adaptar-nos al canvi climàtic. Dins d'aquest procés d'adaptació al canvi climàtic en què estem sotmesos com a societat, on es troba la comunitat educativa? És a dir, què ha fet fins ara i quins reptes té per endavant? Bé, actualment, doncs, a nivell del currículum d'educació secundària es contempla, no?, tot el que és, doncs, treballar el canvi climàtic, les diferents problemàtiques ambientals, però sí que nosaltres, doncs, a través d'aquest projecte hem volgut, doncs, empoderar i involucrar a la comunitat educativa en el que és el poder aportar, no?, prendre decisions informades, deliberar i, finalment, doncs, cercar solucions per promoure aquesta sostenibilitat tant a nivell local com regional. Llavors, aquí, en aquest sentit, el que busca el projecte és involucrar tant els estudiants, però també, doncs, els claustres de professorat i a les famílies, no? I per fer-ho, doncs, a part de fer, doncs, el que és l'assemblea al centre, doncs, també hi ha una comunicació amb el que és la comunitat educativa i es comunica el que és el projecte i se'ls convida, doncs, a portar accions addicionals, no?, per intentar, doncs, que tothom formi part d'aquest procés i d'aquesta transició cap a la sostenibilitat. I quins inputs han rebut fins ara? És a dir, quin és l'interès que han copsat que hi ha per part d'aquesta comunitat educativa davant de tots aquests reptes? Ara molts parlem d'ODS, d'Objectius de Desenvolupament Sostenible. Un d'aquests som nosaltres, precisament, com a programa, perquè des del passat mes de setembre tenim una de les seccions que és bàsicament això, ODS en majúscula i cada dia. Què els ha arribat per part d'aquesta comunitat educativa? Doncs que ho veuen, no? Ho perceben com un projecte molt necessari, com una iniciativa molt necessària. El també, doncs, donar veu, no?, als joves i les joves, que al final, doncs, nosaltres en aquest projecte els entenem com agents de canvi, ambaixadores en el que és l'acció climàtica. Per tant, entenem que qualsevol procés, no?, que busqui integrar la sostenibilitat ha d'involucrar a la ciutadania i especialment els infants i els joves. Per tant, la veritat que, com us comentava, tots els centres amb els que hem contactat en aquesta prova pilot, doncs, des del principi han mostrat interès. A l'hora de fer l'activitat també hem vist, doncs, que els i les joves, doncs, els interessa, veuen que és necessari, han participat activament aportant accions, identificant els reptes que per ells i elles són prioritaris. Per tant, doncs, fem una valoració molt positiva i veiem que hi ha un interès en el que és la ciutadania també per engegar aquest tipus de processos participatius. I per què, en concret, amb els més joves, professora? És per allò del planeta que els quedarà en el futur? Perquè en els adults poca cosa es pot fer, això de vegades també ho diem i ho hem vist. És perquè la millor manera d'entrar a les llars és amb l'actitud d'aquestes noves generacions? Sí, és, doncs, un dels motius és perquè, no?, els i les joves tenen la capacitat, com comentava, d'actuar com a agents de canvi i de, doncs, traslladar tota aquesta reflexió, no?, aquesta participació en el que és la cerca de solucions cap a la sostenibilitat, doncs, també a les seves famílies i traslladar-ho a la comunitat. Llavors, també una de les coses és que les assemblees climàtiques considerem que és una activitat innovadora. Fins ara s'ha portat a terme, doncs, s'ha engegat a França, a Regne Unit. Ara, doncs, a Espanya també s'ha iniciat una assemblea ciutadana pel clima.
i aquestes normalment estan orientades a persones adultes. Llavors, nosaltres aquest projecte el que hem volgut és acostar-ho doncs, als i les joves i també doncs, el... normalment són events que són organitzats pels governs i en aquest cas doncs, bueno, que sorgeixi, no? Una iniciativa que sorgeixi des de les escoles, des dels centres educatius, instituts i que pugui arribar doncs, als representants polítics del territori. I en aquest sentit, què els diu l'experiència que els arriba des d'universitats o centres d'altres països on ja es treballa aquest debat amb els estudiants? Clar, com... És el que us comentava, no? Que és una activitat que és innovadora, que s'ha iniciat doncs, fa un parell d'anys, no? A diferents països i normalment són events organitzats per, doncs, pels governs o per ajuntaments també. Llavors, el que sí que... O sigui, aquesta activitat que nosaltres organitzem als diferents centres, el que busca és que l'alumnat sigui el protagonista, no? I que aprenguin doncs, bueno, aquesta educació competencial, no? Que apliquin els coneixements que ja tenen i que siguin ells qui defineixin doncs, els reptes que identifiquen a nivell local, doncs, de barri, de municipi, del Camp de Tarragona, i en base doncs, a aquests reptes que també identifiquin accions. No? Per tant, busca doncs, aquesta aplicació pràctica i aquesta idea de, bueno, de metodologies basades en l'alumnat, no? De que siguin protagonistes i de relacionar, de que realment doncs, pugui tenir una influència en repensar, no? el model de sostenibilitat existent. I l'experiència d'altres països que els diu que realment el que es debat a l'escola o a l'institut al final acaba repercutint també en les decisions que prenen els governs. És a dir, el que a nivell de participació ciutadana es pot arribar a valorar es té en compte quan es materialitzen, per exemple, no ho sé, ara penso en projectes o comunitats energètiques, ara que estem en ple debat de l'energia i el seu cost. És un procés d'aprenentatge, no? I sí que bueno, de fet, les assemblees climàtiques ciutadanes que s'estan organitzant a diferents països sí que precisament busquen, no? Doncs que la ciutadania pugui aportar solucions i accions, no? Que a vegades, doncs, bueno, mitjançant la creativitat, el treball en equip, aquesta presa de decisions conjunta, doncs que es puguin trobar solucions innovadores. Per tant, sí que pensem doncs, que pot tenir un impacte, però com us comentava, no? Es tracta d'un projecte innovador, d'un projecte que hem iniciat ara i també és força recent, doncs, aquesta idea d'assemblees climàtiques, però sí que s'està engegant i que cada vegada hi ha més evidència de la necessitat, no, de que la ciutadania i els i les joves i els infants s'involucrin i s'empoderin per aportar solucions als representants polítics del territori. Per tant, cada vegada veiem doncs, més iniciatives en relació doncs, a aquesta idea. I és conscient la jovenalla que participa d'un projecte d'aquest tipus realment de l'emergència climàtica? Ho dic perquè, per exemple, hi ha el moviment Fridays for Future que està encapçalat precisament per estudiants amb una representació també en aquestes edats primerenques per part del nostre territori. Es té present realment que ens trobem en una època de canvi, en un punt d'inflexió, en un marc en què potser si ens passem més de la ratlla ja no hi haurà marxa enrere? Sí, nosaltres als centres, fins ara hem estat a l'Institut La Mar de la Frau de Cambrils, al Col·legi Sant Pau Apòstol de Tarragona, a l'Escola Joan 23 de Tarragona i avui a l'Institut Antoni de Martí Franquès. La setmana que ve farem una altra assemblea a l'Institut Ramon Barbat i Miracle de Vilaseca i sí que veiem doncs, que són molt conscients, que hi ha un nivell de sensibilització sobre aquestes temàtiques, sobre l'ambiental i sobre la sostenibilitat molt gran a nivell dels i les joves i de seguida doncs, s'involucren, identifiquen reptes, proposen solucions. Per tant, sí que veiem que els hi preocupa, no? I que l'activitat que proposem doncs, els hi sembla molt enriquidora i interessant. No? I per poder també tenir evidències doncs, d'aquest aspecte, del que és la sensibilització i la satisfacció amb l'activitat, doncs, també estem distribuint un qüestionari per poder veure realment, no?, la influència i la valoració que en fan ells i elles doncs, de l'activitat. Senyora Cebrián, i a la pràctica, com es treballa tot això? Com ens hem d'imaginar un debat d'aquest tipus, una assemblea d'aquesta forma en un centre educatiu? No sé si és un fòrum com, per exemple, el que podrien mantenir persones adultes. Entenc que no, que tot això s'ha d'adaptar perquè hi hagi cert interès també per part d'aquests joves.
En aquest cas també no ho vam haver d'adaptar degut a la situació doncs, de la pandèmia degut a la Covid-19, però sí que és veritat que el plantejament que fem és, en aquest cas, quan vam començar no, a pensar en l'acció o en les assemblees, vam optar per seleccionar 4 àmbits no, que creiem que són rellevants reptes ambientals que tenim al territori: aigua, energia, turisme i aire. No? Llavors vam decidir triar aquestes 4 temàtiques i el que fem doncs, quan iniciem l'activitat, utilitzem una eina que és manual thinking, que al final és que per grups, no? En relació a aquests 4 àmbits, ells i elles identifiquin quins són els reptes i les problemàtiques que veuen al territori. Per tant, cada grup acaba fent una mena de mapa conceptual on tenen total llibertat doncs, per poder posar en pràctica no? aquests coneixements que tenen i també doncs, poder mobilitzar bueno, tot el que seria doncs, bueno, aquest treball en equip i creativitat. Una vegada han fet aquesta primera pluja d'idees en relació als reptes ambientals que identifiquen, els proposem elaborar un decàleg per cada àmbit. Llavors, aquí, en el decàleg, el que presenten són 10 accions que per ells i elles són prioritàries portar a terme doncs, a diferents nivells. No? Pot ser doncs, a nivell més individual, a casa, pot ser doncs, a nivell del barri, del municipi, de la regió. I una vegada doncs, han elaborat aquests mapes, perdó, aquests decàlegs, el que fem és que cadascú voti, no? Cadascú va passant per cadascun dels decàlegs i va votant les 3 accions prioritàries a nivell individual. Una vegada hem fet aquest exercici, que el repliquem no? doncs a cada institut, doncs hi ha instituts que l'hem replicat en 3 grups, 4, 6... Llavors, el que farem amb aquestes propostes d'accions que han realitzat és una anàlisi global, on integrarem doncs, totes les propostes i, finalment, produirem un document amb recomanacions polítiques i un pla d'acció que doncs, compartirem amb els i les responsables polítiques del territori. Professora, i fins ara, el que han pogut veure, hi han coincidències amb aquests decàlegs? Aquestes 3 opcions prioritàries dels joves es van repetint? Són les mateixes? Hi ha una mateixa línia per part de tots els centres en què ja han pogut començar a treballar? Sí, sí. Hem vist bueno, doncs, sobretot tot el tema, el foment del que serien les energies renovables, no? L'energia solar, eòlica, també tot el que és la mobilitat, el sostenible, el transport públic, ús de bicicleta, tot el que és la contaminació no? deguda a la indústria, doncs, el poder, doncs, que hi hagi un major, per exemple, doncs, control no? dels gasos contaminants. I sí que veiem doncs, que hi ha certes idees no? i accions que es van repetint. Per tant, doncs per això també em sembla que és interessant el poder fer aquest anàlisi global, doncs una mica no, de triangular tot el que ha anat sortint i poder-ho traslladar als responsables polítics i que això pugui tenir una influència no, en les futures accions que es portin a terme. L'àmbit territorial de cobertura, ho apuntava tot just fa un momentet, és Tarragona, Vilaseca, Cambrils. Parlava en l'inici, de fet m'ho he notat fins i tot, com a prova pilot. Vol dir que això pot anar més enllà? És a dir, que aquest projecte pot créixer i abastar més zones del Camp de Tarragona? Sí, la nostra idea no, seria poder-ho expandir a d'altres zones del Camp de Tarragona, fins i tot de la demarcació i també, doncs, més, per exemple, ara hem demanat un altre projecte que és per portar-ho doncs, en una altra etapa, no, el que seria l'educació primària. Per tant, creiem que pot ser un projecte que pot tenir continuïtat i que ens sembla interessant doncs, per empoderar, involucrar la ciutadania, en aquest cas els infants i els joves, doncs, en l'acció climàtica. En aquest sentit, els centres, les mateixes famílies, tenen també un paper clau perquè depèn, suposo que de cada alumne, de cada estudiant, els coneixements entorn de sostenibilitat varien i aquí hi ha més o menys arguments a l'hora de defensar unes tesis o unes altres. Sí, en aquest sentit, doncs, aquesta idea de la comunitat educativa, d'involucrar tota la comunitat, degut a, doncs, a la pandèmia sí que hem hagut d'adaptar una mica la idea inicial que teníem, però sí que l'objectiu és poder fer partícip a tots els membres de la comunitat educativa, tant a les famílies com al claustre de professorat, els i les estudiants, i poder doncs, involucrar-los a tots, empoderar-los, perquè conjuntament puguem construir aquests plans d'acció. Que em sembla que a més són molt, que poden ser molt rellevants perquè al final no, són les persones que el dia a dia doncs,
també doncs, viuen o experimenten la sostenibilitat, no? Quin impacte pot tenir un estudi d'aquest tipus? Ho dic perquè moltes vegades ens omplim la boca de que hem de caminar en aquesta direcció perquè així està demostrat per tècnics i tècniques o pels científics, que si anem en el camí contrari, al final acabarem ensopegant novament amb aquella pedra que no ens deixarà avançar, en aquest cas doncs, cap a matèries de sostenibilitat. Perquè realment els polítics en facin un cas, què ha de passar? Doncs bueno, hem tingut, de fet, la participació d'alguns regidors a les assemblees. També nosaltres hem fet difusió del que són bueno, les diferents assemblees que portarem a terme al territori, als centres educatius, i per convidar els representants polítics a que puguin venir i veure l'activitat. I també de cara a finals de març el que farem serà doncs, una sessió de retorn, de difusió dels resultats obtinguts, on convidarem a tots els responsables polítics i també doncs, preveiem l'organització de reunions presencials als diferents ajuntaments, al Consell Comarcal, Diputació. També estem en contacte amb l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, amb el programa d'Escoles Verdes i sí que veiem doncs, que hi ha un interès i esperem doncs, que pugui tenir una influència. No? Al final, la sostenibilitat és cosa de tots i totes i crec que doncs, que sí que pel que et puc dir fins ara, no? Que aquest projecte està en implementació, però sí que sembla doncs, que hi ha un interès i que esperem que aquesta acció pugui tenir una influència. Esperem que vagi més enllà, després de tanta teoria tractada. Intueixen les conclusions a les que poden arribar pel que han anat veient fins ara, per el que apunten aquests joves o pel que apunten cada un d'aquests centres? Parlava, per exemple, del paper de les fotovoltaiques o de les eòliques, però aquesta seria la conclusió? És quelcom que ja ho hem posat en relleu en moltíssimes ocasions. Després entraríem en un altre debat sobre de quina manera s'han d'implementar per tal, per exemple, de no massificar el territori en parcs fotovoltaics o en parcs eòlics. Però a grans trets, a quines altres conclusions creuen? No sé si aquestes alçades es pot arribar a dir això. Per exemple, sí, home, hi ha diferents elements que van sortint. Per exemple, doncs, tot el que és el reciclar, reduir, reutilitzar, el promoure un turisme que no sigui tan estacional i que sigui doncs, bueno, tot el tema de la gestió dels residus, no? De l'impacte que té sobre, doncs, també sobre les platges i sobre la contaminació. El que passa que ara, clar, tampoc et puc dir exactament perquè sí que han anat sortint, tenim una idea, però encara no estem a la fase d'anàlisi, no? Estem en procés d'implementació i l'anàlisi doncs, l'hem començat, però ara no podria dir-te exactament doncs, això, això i això. Però sí que la mobilitat sostenible, les 3 R's, el tema d'un turisme més sostenible, sí que són aspectes que es van repetint a les assemblees. Professora, on arriba un projecte d'aquest tipus? Ara que parlem tantíssim d'objectius de desenvolupament sostenible, no sé si hi ha un moment en què això estableix un punt i final o és quelcom que es va renovant de la mateixa manera que anem desenvolupant noves formes per pensar en un desenvolupament sostenible, amb noves formes de crear comunitats energètiques, per posar un altre exemple. Sí, nosaltres treballem des de l'educació pel desenvolupament sostenible, doncs tot el que és el foment d'aquestes metodologies actives, l'aprenentatge basat en projectes. O sigui, realment aquesta idea, no, com us comentava, de que l'alumnat ha de ser el protagonista. També una altra de les línies, no, que actualment doncs, s'està treballant és tot el que és les competències en sostenibilitat i com, no, a través de l'educació hem d'integrar o de promoure el desenvolupament d'aquestes competències, però no només en l'alumnat, sinó també doncs, en el que és el professorat, en els equips directius, o sigui, el promoure un lideratge cap a la sostenibilitat. Llavors, és aquest pensament, no, sistèmic o complex que al final doncs, bueno, s'ha d'integrar la sostenibilitat a través de l'educació, però entenent, no, que no és només el currículum, sinó que és també doncs, el que és la pròpia comunitat, la cultura, l'edifici, com comentava, el lideratge. Llavors, és aquesta, bueno, aquesta idea, no, d'integració holística.
Ja per acabar, no sé si preveuen aturar-se properament amb d'altres centres, aquestes trobades que han de fer amb representants polítics del territori, si ja tenen clar on s'acabaran establint, si tot això ve vehiculat també per la Diputació de Tarragona, que és qui finança el projecte. Mireu, doncs aquest divendres estarem a l'Institut Antoni de Martí Franquès, aquí a Tarragona. El dilluns vinent estarem a l'Institut Ramon Barbat i Miracle, de Vilaseca. I aleshores, bueno, aquesta seria la prova pilot, aquests 5 centres que visitarem al llarg del mes de març. En base doncs, a aquesta prova, elaborarem aquest anàlisi global, transversal i un informe que inclourà les recomanacions polítiques i un pla d'acció que, com comentava, doncs, compartirem amb els responsables polítics. I la nostra idea és doncs, poder continuar a expandir aquest projecte a la resta, a d'altres municipis del Camp de Tarragona, fins i tot a la demarcació, i doncs, que sigui un projecte que puguem anar ampliant i anar portant a terme i replicant el procés, també anar veient doncs, si hi ha algun aspecte de millora, però sí que ens agradaria que tingués una continuïtat al llarg del temps i poder doncs, involucrar més centres i, com deia, doncs, també a escoles d'educació primària. Estem davant d'un fet real, aquesta cursa el 2030, que ja fa temps que ha començat, però que ara sembla que l'hem de fer amb més rapidesa perquè els deures que hem fet fins ara no són prous a l'hora d'aconseguir tot el que es marca a l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. En tot cas, tot el que es faci, sobretot amb aquestes noves generacions, benvingut sigui i tant de bo ajudi, serveixi perquè els polítics agafin també la base de tots aquests arguments de la Joanalla del nostre territori a l'hora de fomentar aquestes polítiques sostenibles. Li agraïm moltíssim a la Gisela Cebrián que hagi compartit aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona i estarem en contacte per conèixer les conclusions de l'estudi tan bon punt ja hagin passat per tots els centres. Moltes gràcies, Eduard. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Adéu, bona tarda.